Gràcies, presidenta, diputades, diputats, conseller i especialment totes les persones que ens acompanyeu i moltes que segur que esteu seguint aquest debat pel canal del Parlament, perquè aquesta realment, ja s'ha dit, és una llei que fa molts i molts anys que s'esperava, molt necessària, molt treballada i molt participada. La Maria Arnal, amb una veu que commou les entranyes, canta aquells versos de Joan Brossa, del poeta, que diuen «La gent no s'adona del poder que té». I la gent organitzada realment té un poder important. Poder per si mateix com a acció comunitària, i sempre la comunitat és contrapoder davant d'un capitalisme ferotge que ens vol individualistes i competitives i no cooperants i organitzades i comunitàries, sinó que també per les finalitats que aquesta organització té i que està en la nostra cultura, està arreladament demostrat com ha sigut aquest associacionisme que ja ve de molt antic i ara la intervenció no ens permet fer tota aquesta repassada, però que també toca aspectes culturals, però també molts aspectes antirepressius. Jo avui mateix reivindico la plataforma que treballa perquè l'Adri es quedi al barri, una plataforma antirepressiva en representació de totes aquestes organitzacions antirepressives que estan ara vigents i que ens connecten també amb els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans i que ens fan pensar en com ha sigut d'importantíssim el moviment associatiu, no només el que es formalitza i que es legalitza i que té un NIF i que està formalitzat, sinó també, com reconeix aquesta llei, també reconeix el valor i la importància de totes aquestes plataformes, agrupacions i formes de cooperació comunitària que tenen diverses finalitats. Nosaltres compartim que ha sigut una ponència molt i molt treballada, amb moltíssimes esmenes, amb ganes de millorar el text, amb molta voluntat per transaccionar. Cert que, des del nostre punt de vista, hi ha algunes coses que no han quedat com ens hauria agradat que quedessin. De fet, nosaltres vam assumir en la seva totalitat també totes les esmenes que presentava el Consell Nacional de la Joventut, perquè les vèiem coherents i perquè tocaven també el moll de l'os d'alguns dels punts que han sigut el debat central d'aquesta llei i que ara m'hi referiré. Nosaltres mantenim les esmenes que no han sigut aprovades, encara que sigui simbòlicament, perquè sabem que no s'aprovaran en la votació al ple, però ens sembla que és important reivindicar-les, és el que faré ara amb aquesta intervenció. I sobre les esmenes que han quedat vives de Vox i del PSC, les votarem en contra perquè representen un model oposat en el que nosaltres defensem. Per exemple, hi ha una esmena que ha decaigut i que a nosaltres ens semblava, perquè és veritat que amb totes les transaccions que hem fet el text ha millorat, ens l'hem enriquit, però pel camí hem hagut d'acceptar perdre alguna cosa. I una era, en el preàmbul, quan es parla de que la riquesa del model associatiu a Catalunya és la clau de la seva consolidació i pervivència durant el pas del temps, malgrat les dificultats objectives, malgrat els sistemes polítics adversos, malgrat les opressions, persecucions o intents de manipulació, per això feia esment jo tota aquesta força antirepressiva i em semblava pertinent recordar que protestar no és terrorisme, com moltes persones d'entitats i organitzacions s'hi troben. Nosaltres havíem fet una esmena que deia que aquests graus de manipulació han arribat fins al punt de ser objecte d'espionatge policial mitjançant mètodes d'infiltració d'agents encoberts, suplantació d'identitat digital o altres formes d'ingerència il·lícita perpetrats per les estructures d'estat durant el segle XXI. Bé, és una esmena que no s'ha incorporat al text però que volíem fer-ne esment. Quin ha estat el moll de l'os del debat més important que ha tingut aquesta llei? És una llei que
aborda l'associacionisme des d'un concepte ampli i que, per tant, incorpora en alguns aspectes de les prestacions o del reconeixement totes aquestes plataformes que no estan jurídicament declarades com a associacions. Això nosaltres hi hem estat plenament d'acord, però diguem que feia un efecte de balança i en contrapartida incorpora al mateix nivell de les associacions les fundacions. I nosaltres en això no hi hem estat d'acord. Hem estat d'acord, i ara ho justificaré, i hem buscat, vam aportar un text que ens semblava que ho resolia. Hem estat d'acord en què hi ha moltes associacions que siguent plenament, mantenint plenament el concepte associatiu, han agafat la forma jurídica de fundació i que, per tant, algunes d'elles de forma excepcional, molt excepcional, doncs també poden ser objecte d'aquest tractament. Però això com una excepció, no com que totes les fundacions estan en aquesta categoria d'associacions. Nosaltres havíem presentat, en la manera de resoldre, nosaltres el que defensem és que les fundacions, cooperativisme i sindicats que neixen, veuen de la mateixa ànima que l'associacionisme, que és aquesta forma d'organitzar-se comunitàriament perseguint una finalitat, ja disposen d'un marc legislatiu propi més extens i, en canvi, l'associacionisme com a forma jurídica, com a concepte, justament de l'eix d'instruments propis per enfortir-se. I, per tant, nosaltres enteníem que aquesta llei no havia d'incloure les fundacions i les cooperatives i els sindicats perquè ja tenen el seu marc jurídic propi i, en tot cas, sí que fer-hi un enllaç en quant a que hi pot haver formes dels sindicats, del cooperativisme i de les fundacions que entronquin amb aquesta finalitat associativa. Bé, aquesta, diguem, no ens n'hem sortit, amb aquesta voluntat, veig que se m'acaba el temps. Nosaltres havíem proposat una fórmula que deia casos especials de formes jurídiques de l'associacionisme que per motius excepcionals, històrics o organitzatius es troben inserides en alguna forma jurídica diferent de l'associació formal i requereixen un tractament específic d'excepcionalitat per ser objecte del suport de la llei sense incórrer en cap greuge envers la resta d'entitats associatives. Finalment, amb la defensa d'aquestes esmenes que no han prosperat, sí que ha prosperat una altra forma de text que, d'alguna manera, distingeix que no totes les fundacions poden ser objecte d'aquesta llei. Això ens sembla que ha estat també una millora. Nosaltres hem aportat i s'han acceptat moltes de les esmenes que hem aportat, també n'hem transaccionat moltes. Crec que hem inclòs, per exemple, la perspectiva lingüística, que era un tema que no s'incloïa. Hem inclòs també els aspectes no només del feminisme, que ja hi eren, sinó l'ecologisme, la diversitat i la inclusió, el tema de l'anticapacitisme, alguns d'aquests conceptes. I hem compartit amb els altres grups, que també han aportat moltes de les esmenes que havia proposat el Consell, molts aspectes concrets de limitar la burocràcia, la finestreta única. Aquí caldrà feina encara, perquè això és universal, la majoria d'associacionisme, tot l'associacionisme ens indica que mor per culpa de la burocratització de les seves organitzacions. I també hem aportat, i ens sembla important perquè ha estat acceptada, aquesta alerta sobre com les associacions han de poder fer servir l'espai públic i les construccions, que les construccions dels edificis públics ja han de tenir en compte que hi ha d'haver espai per la vida comunitària, perquè la vida comunitària, l'associacionisme, no persegueix una finalitat privada individual, hi ha associacions que sí, per això ja es poden valdre, sinó que són fonamentalment eines de transformació social i eines comunitàries. Malgrat votarem en contra d'alguns punts que sabem
que això no els limitarà per tirar endavant. Estem en conjunt contentes d'aquesta feina que hem fet conjuntament i pensem que avui és un gran pas per l'associacionisme i pel país. Gràcies. A continuació, per